Si em pariren i si estic, i com que em passen certes coses... Benvinguts i benvingudes al segon capítol de Hi haurà un futur. Hi ha productes que no són només menjar. Són records, són identitat i són part del que som com a poble. I el torró valencià és un d'ells. Si treballa i dona besos, si agonitza i si em ric. Normalment, quan el mengem en Nadal, no pensem ni en ingredients ni en percentatges. Pensem en la cuina de la iaia, en reunir-nos tota la família, en la taula plena, en els somriures i en el trencat del torró. Si em pariren i si estic. Però darrere d'aquesta imatge hi ha una realitat que molt poca gent compta. Torrons que es fan passar per valencians i no ho són, ametles que venen de l'altra punta del món, mels barrejades en diferents orígens i etiquetatges que no permeten saber al consumidor què és el que realment està comprant. I això a mi personalment em cou. I això que no sóc productor ni d'almeles ni de mel. Perquè si deixem que les grans torroneres es furten l'origen dels nostres aliments, deixarem que ens furten també la nostra història. Dic les coses que venen van, tornen un dia al 300. Per això avui ens n'anem a Cocentaina, perquè tenim un convidat molt especial que representa perfectament el respecte per la natura, les tradicions i tancar el cercle des de la producció d'almela fins a la venda del torró, amb respecte, tradició i dignitat. Ell és Miguel Ángel, productor artesanal de torró i que ens contarà el seu projecte Gratitud. Si em pariren i si estic. Una persona que cultiva la seva ametla, elabora el seu propi torró, que controla cada ingredient i que fa el torró com s'ha fet tota la vida, amb paciència, cura i ofici. Si treballa i dona besos. Així que, sense més presentacions, au a Cocentaina. Si defensa unes collites, 10 veritats i 4 mites. Si em pariren i si estic. Bé, ja estem en Cocentaina. Hem vingut a veure a Miguel Ángel, que té un projecte molt xulo que es diu Gratitud. És la seva marca personal i és elaborador de torró, però és que a més és curiós perquè és elaborador de torró en la seva pròpia producció d'almela. Entonces, contamos d'on naix este projecte. Bueno, gràcies, Nando, per vindre a les terres. Sí, mira, el comente, la marca Gratitude és en agraïment a la natura. La primera porta dos T's, que és agraïment a la natura i actitud de fresc, productes sostenibles i ecològics. I bueno, venim de l'agricultura, d'oliveres, plantem ametlers i fem esta meravella d'ametla en este torró de categoria. Perquè així quines varietats cultiveu en esta zona? Perquè sé en cada lloc és més comú tipus de varietats. Quina és la que realment feu així? Així vam elegir la laurana. La laurana és molt dolceta, és pràcticament com la marcona en grassa i li dona un sabor molt bo. I aquestes que les tenim tant en ecològic com en seca encara li dona molt més sabor i és un torró molt bo. Perquè, a més, segons tinc entès, vosaltres utilitzeu la vostra ametla pròpia per fer l'elaboració dels vostres torrons, però que jo sàpia, les grans torroneres no fan això. Utilitzen ametla d'importació, sobretot de Califòrnia. Entonces sí que m'agradaria que li contares a la gent aquesta diferència entre utilitzar una ametla autòctona i utilitzar una ametla d'importació. Sí que és molt important treballar en productes de la terra, productes de proximitat, de sostenibilitat, perquè al final li dona un poder energètic i un poder de sabor i sobretot per defendre la nostra terra. Al final, si traus ametla de fora i realment no té grassa i al final no té sabor, no té el sabor que té l'ametla pròpia, l'ametla d'ací. Doncs apostar sempre per productes de la terra, clar que sí. Això és el que tenia jo entès, que tota l'ametla que venia d'importació, al final les condicions tant de cultiu, evidentment allò són cultius molt intensius, sí. I no té res que veure amb això, si estem veient com són bancals que promouen el cuidar el territori. Això és, a més, sempre des d'este podcast sempre hem tirat per ahí, per promocionar el cultiu del territori i el manteniment. I al final també inclús estaves contant-me que volies ficar cabres per a poder fer aquesta regeneració del sòl en cobertes vegetals i fertilitzant natural. Sí,
Estem veient la viabilitat en els ajuntaments, en conselleria, veure si realment podem tirar avant en aquest projecte, més que res de regenerar la terra. Al final, ja no només treballar en ecològic, treballar també en la regeneració dels camps perquè tinguin més nutrients, al final el sol, i lo de les cabres seria l'ideal. Estem veient un projecte que és molt bonic, parlarem en l'Ajuntament de Xixona, parlarem en conselleria, per intentar fer-ho tot viable, a veure si a nivell de burocràcia tot s'agilitza. Sí, sabem que la burocràcia sempre té els seus contres, bàsicament, perquè pros en té pocs, però bueno, estarem atents perquè si això al final va avant, tornarem a vindre en seu comptes i a ensenyar com se mantenen sobretot les muntanyes netes i apartes bancals propis gràcies a aquesta sinergia entre agricultura i ramaderia que, per altra part, és molt bonica. Ara anem a parlar d'una cosa diferent, perquè, a més, tu estàs també certificat per la denominació d'origen Torró d'Alacant, si no me falla la memòria. Sí, Xixona, sí. O la IGP Xixona. Però, clar, quan una persona va a comprar torró, ara sobretot que s'arrima a Nadal, sol trobar-se, sobretot la majoria que compren en supermercats, sempre diguem que l'ideal és anar a botigues de proximitat o inclús comprar-li directament als llauraors que elaboren torró, perquè la majoria se'l venen directament al consumidor, però d'aquest engany a l'hora d'etiquetar aquest torró, perquè sabem que al final la denominació d'origen o la IGP de Xixona i d'Alacant el que compten és que el torró està elaborat així, però no té per què utilitzar la matèria prima. Entonces, quina és la diferència entre buscar un torró artesanal o un torró més industrial, que és els que coneguem tots de les grans marques? Sí, jo pense que, com bé dius, jo pense que també tindria que posar-se en el que és en el segell, posar-se directament en l'estuig, directament d'on ve la mela, perquè la gent ho coneguera, per almenys que tinga l'opció de tindre el producte fet en ametlla d'ací i el mel d'ací, i per almenys ho reconega a l'hora ja del segell i a l'hora de l'estuig. Jo penso que també és molt important també el fer productes de proximitat també i intentar fer-ho ecològic també, d'alguna manera, per intentar llevar tots els productes químics i que no es carreguem les abelles, perquè puguin continuar pol·linitzant. Perquè, clar, això és una altra vessant. Al final tenim una mel de molta qualitat en totes les zones productores de per ací. Per exemple, és veritat que vinc del món de la taronja i tots sabem que la mel d'Azahar és molt bona, però clar, vosaltres necessiteu mel també per elaborar el torró. I si cada volta estem veient que n'hi ha menys abelles, el tema pol·linització i fabricació de mel està malament. Molt important que la gent tinga consciència dels productes de proximitat, dels productes ecològics, dels productes que no utilitzen químics, que no tinguen plàstics, perquè al final és el que farà que estiguen bé. Al final és bo per a la natura, bo per a nosaltres, que no necessitarem després productes químics, pastilles, per estar bé, i bo per al mig ambient, i el mig ambient ens ho torna d'alguna manera, segur. Sí, és molt important, perquè a l'hora de veure qualsevol pastilleta de torró, clar, esta almela és la teua, i així podem veure com en esta pastilla tenim les almeles partides i es veu perfectament aquesta visió diferent a lo que es pot veure en les pastilles, sobretot que van dins de caixetes de cartó, que són molt boniques i tal, però amaguen realment aquesta qualitat de la matèria prima de la qual estem parlant i el manteniment de tot aquest territori, que si no fos així, damunt estem en una zona relativament propera al focus de xilella fastidiosa que va entrar així fa 10 o 12 anys i que ha arrasat en molts almelers, sobretot de la Marina i de l'Alcoià. Una llàstima, la veritat és que es faci negoci de la talla d'almelers i que els agricultors perguen els cultius. Al final, si l'arbre està malalt, no cal arrencar-lo, el que cal és trencar les rames, així m'ho dia. Agricultors d'ací de la zona diuen que per enfermetats que tallant les rames i al final el pastoreo pràcticament s'ho menjava i desapareixien moltes enfermetats. Llavors n'hi ha que respectar el mig ambient i tallar les rames però no arrencar els arbres, no fer negoci d'això, clar. A més tenim així un exemple, tenim almeles
que són, vamos, jo les veig precioses, Molt no tenen dolces. res que veure, Molt dolces. no tenen res que veure el que pots trobar en qualsevol supermercat, Canvia. i canvia molt, i clar, això pues, en la qualitat del torró es nota. I moltíssim. m'agradaria parlar també d'una cosa, perquè estem en una zona que està, evidentment, és una zona d'interior, zona de seca, ho podem veure així, tot i que m'encanta veure les cobertes verdes de moment, encara que estigui el sec per damunt, ja veus com les plantes van creixent. Van naixent. Tu com veus el futur del torró i el relleu generacional que pot n'hi haure en el que és el sector, ja no només de l'agricultura, que sabem que sempre està un poc més tocat, tot i que pareix que n'hi ha projectes xulos que anirem mostrant i que de gent jove que té ganes. Com veus el futur del torró artesanal respecte a l'industrial, que al final sabem que intenta minxar-se sempre als xicotets productors? Jo penso que cada volta tenim un poquet més d'oportunitat en anar a mercats de la terra, en mercats de proximitat, en productes de veres que dic jo, quan la gent ho prova en les fires, diu, no, és que a mi no me gusta el torrón, però quan proven això sí que és agra, hi ha ahí un hueco i que la gent siga conscient, sobretot que la gent siga conscient que no compre per preu, perquè molta gent al final no comprem per preu i no comprem per qualitat. Molt important que la gent compre de proximitat, compre productes de veres i està apoyant a les nostres serres, als nostres camps, a la nostra gent. És molt important. Entonces, per fer així un resumenet del que hem estat parlant, comprar torró artesà, que per cert sí que m'agradaria que contares un poc, si així algo ràpid, la diferència entre l'elaboració del torró artesanal i del torró industrial. Sobretot és quan estàs fent, agarrant les matèries primes, fent-les pràcticament a mà, embolsades pràcticament a mà, té un valor añadit molt important, perquè al final no és tot mecanitzat, al final tot el que es fa a mà també és més costós per això, però al final té molts més nutrients a nivell de propietat de la matèria prima i a nivell energètic també, i fa que d'alguna manera fem tot viable també, apoyar a xicotetes famílies, xicotets emprenedors, xicotetes empreses que al final intentem d'alguna manera a poc fer anar avant, continuar avant. I sobretot buscar aquest tipus d'elaboracions en firetes gastronòmiques, en firetes dels pobles i en mercats de proximitat i a part de lo de la venda directa. Entonces, per a fer així un resum un poc global, el comprar aquest tipus de productes, encara que costen un poc més cars, que tots sabem que costen un poc més cars, estàs comprant salut, sí. Estàs comprant manteniment del territori. Preservació de la terra, sí. Estàs comprant ecologia, estàs ajudant a la natura, ajudant a les famílies, és un win-win per tots els costats. Al final és d'alguna manera col·laborar i pensar on van els nostres diners i fer que les grans empreses també pensen que mos deixen d'alguna manera guanyar-nos un poc la vida, poquet a poquet. I sobretot deixar de, com diria en el meu cas, deixar de comprar dirigits per aquestes grans, sobretot la majoria que són multinacionals o fons d'inversió, que ens dirigeixen a lo que volen que comprem i que no ens fa ningú bé a ningun nivell. I al final comprar salut i comprar manteniment del territori és per el que sempre apostarem en este format de podcast, perquè jo crec que és l'única manera de, evitar el despoblament rural i mantindre els xicotets productors i els projectes tan interessants i tan xulos com és el teu. Sí, crec que feu una labor molt important i vos agraïs la vostra visita de veres, perquè fa que d'alguna manera que la gent que viure en tots els projectes xicotets i que proves productes i que en mercats de la terra i veurà la diferència i veurà que a poc anem fent família. Sí que m'agradaria també per a la gent, jo tampoc ho conec, i sí que m'agradaria que em contares pas per pas de com des que comença l'acollida de les armeles setembre, sí, normalment en agost, un any les van fer en agost i sí que arrepleguem el que és l'ametla, la portem a una empresa que al final mos descascaria l'ametla i una volta que l'agarrem ja després es repele i una volta es repela ja es porta directament a Xixona
on directament en Xixona ho fem en un obrador molt xicotet i ja fem tot el que és el procés, depèn de les diferents varietats. Clar, perquè la gent normalment, quan veu l'almela, veu això, o com a molt veu l'almela en càscara, com si fos un pistatxo o una pipa, i per pelar-la. Entonces, per arribar a aquest procés s'ha de passar per llevar-li la corfa, havien quedat, i una volta li lleves la corfa encara la torneu a pelar. Sí, després està el que és la repela o el que és l'empell. Després, inclús els torrons, per exemple, durs, es fem en pell, perquè sí que d'alguna manera li dona un caràcter especial, i després pel Xixona, el que és pel neu o pel pedra, sí que es lleva la pell i es fa sense la pell. La repelada pràcticament seria deixar-la blanca. Claro, sí. Si fer-la a la mà i a costa, doncs gastar una màquina. Sí, directament. I després ja en les diferents coccions, depèn si és, per exemple, el torró de pedra, per exemple, sí que es fa sense mel, i va en un toc de canella, el sucre, mesclat en el sucre, que ja estem també fent proves per llevar el sucre. Estos són el que són les fórmules tradicionals. Per fer torró sense sucre. Sí, ja estem veient algun ingredient per llevar el sucre. Això ja estem fent proves. Però de moment aquestes són les fórmules originals. Aquestes són les fórmules del torró de Xixona, el torró d'Alacant, el de Guirlatxe, són les fórmules tradicionals. Al final, a part de tot el que hem parlat de la salut, de la conservació del territori, a més, vosaltres li porteu l'almela a un obrador molt xicotet, que esteu donant-li també marxa i faena per a que ell no desaparega i pugui també donar feina i donar més arrelament al poble i al territori, perquè no se'n vagin d'allí. Sí, de fet, la idea és això, poder treballar en gent que treballa de forma artesanal, de forma feta a mà, amb molt de carinyo, que dic jo, perquè al final també és tot molt important, l'energia que se li posa a les coses, i clar, que a part de la gran distribució o de les grans empreses que ho fan més industrial, per dir-ho d'alguna manera. Entonces, la idea nostra és continuar d'alguna manera treballant un torró fet a mà en la màxima qualitat dels ingredients. Poquet a poquet per donar un valor añadit i presentar també tot el projecte que tenim darrere de la marca. Entonces parlem de com, de quina manera estem fent, a més, cada volta més, sobretot la gent jove que té com més ànimo o inclús més iniciativa, diria jo, que estem un poquet més desperolats que la gent major, de tancar el cercle, de començar en el cultiu de l'almela, de plantar, perquè aquest camp ja m'has dit que el plantar és tu, plantar un camp, el desenvolupament dels arbres que dura uns quants anys, recollir aquesta almela, portar-la a descascarillar, una volta està descascarillar, portar-la a l'obrador, el xicotet obrador ja està aconseguint faena per a que no tinga que tancar, elaborar el teu propi torró i, a més, vendre-lo al consumidor final, o sigui, fer tota la quadratura del cercle. Tot el círcul. I, de fet, en la marca Gratitude estem intentant plantant conforme vam fer en el 2016, per ajudar a la natura, que al final també és acabar de tancar el cercle precisament per poder d'alguna manera generar el que és oxígeno i ara està lo de la huella de carbono, ara hi ha subvencions per poder d'alguna manera, en grans empreses americanes, per d'alguna manera fer l'aportació econòmica també acorde a lo de la huella de carbono. Em penso que també és molt important a l'hora d'ajudar al medi ambient. D'alguna manera o d'altra, fent ecològic, regenerant la terra i podent fent plantacions és l'ideal, que és el que estem intentant fer. I una cosa molt important lligat a tot això, que és la recuperació de bancals abandonats, que desgraciadament cada volta en tenim més, i això també evita en bancals cultivats, el dia que n'hi ha un incendi, evitar aquesta proliferació del foc. En fi, moltes gràcies, Miguel Ángel. Gràcies a vosaltres. Estarem atents a aquest projecte de les cabres, a veure com tira avant. De fet, des de la Unió estic segur que podrem ajudar-te i ja te ficaré en contacte amb qui tens que parlar per això. I res, anem ara a veure a la nostra amiga Georgia, perquè segur que té moltes coses que contar-nos en el Rebost Valencià.
Passa l'hivern i no aconseguisc esborrar del record alguns... Hola, Georgia. Hola, Nando. Resulta que tinc un problemeta. A veure, conta'm. Per primera volta en molts anys havia aconseguit plantar les meves carxofes i les faves en temporada quan tocava. Però resulta que quan va vindre la dana d'octubre, que va ploure un muntó per allí, m'ho va ofegar tot. Entonces, ara mateixa, després d'un parell de mesos, he pogut treballar la terra i preparar-me per a tornar a plantar. Però clar, ara mateix no tinc res. A què faig? Clar, carxofes i faves ara ja no arribem a temps, d'alguna forma és un poquet tard. Compte que estem a punt d'entrar en ple hivern. Aleshores, què passa en hivern? Que el camp es queda molt parat, està tot més dormint, podríem dir. Però no passa res. Pots plantar encara algunes cosetes, que ara te contarem, però a més també pots avançar molta faena de cara a l'any que ve. Claro, és que jo m'he casat tan professional, però clar, el meu és més xicotet clar, i el pa meu casa. també. I suposa que molta gent també tindrà una horteta molt més xicoteta. Aleshores, què podem plantar ara? Tot tipus de fulles, el que vulguis. Pots plantar escaroles, tot tipus d'encisams, espinacs, això encara te dona temps. I també pots plantar encara cols, floricols, bròcolis, perquè això aguanta superbé el fred de l'hivern. Ahí encara arribem, entonces. Ahí encara arribes a temps. Ja puc salvar algú. I també pots plantar cebes i alls, perquè això pràcticament també aguanta bé durant pràcticament tot l'any. Però jo tinc una curiositat, A veure. perquè és veritat que les plantes són molt paregudes. M'havien paregut quan t'ha arribat un tipus de ceba, un all tendre, tal, però això, que jo sàpiga, no és ni ceba, ni all, ni res. Què és això? Clar, això és un bancal de calçots, que el calçot és una ceba d'alguna forma, però té una particularitat. Es diu calçot perquè es calça. I què és calçar? Doncs calçar és aportar terra i diguem que anar amuntonant el cavalló de terra per anar enterrant la tija de la ceba. Al final seria com una ceba llarga. Exacte. diguem. Aleshores, tu quan el plantes estàs plantant com si diguem, exacte, una ceba. Una vegada comença a créixer i comença a eixir la tija verda del terra, comença a allargar-se cap amunt i tu poquet a poquet la vas amuntonant, amuntonant, i tot el que es queda dins del terra és la tija blanca i tendra, que és el que ens mengem després. I a més, si no recorde mal, fa 15 dies no mos digué res dels calçots. Exacte, perquè encara no havíem començat, però a partir d'ara comença la temporada de calçots. I tu saps això el que vol dir, no? Això vol dir reunions, amics, família... Enjuntades, clar, perquè realment el calçot és molt més conegut en Catalunya que així, però a poc, aquesta cultura del calçot, o sí, aquest tipus de reunions al voltant d'una bona calçota i una bona torrà, ha anat, jo crec que baixant cap al País Valencià i ara sí, per exemple, en els meus amics d'ací poquet anem a fer-ne una. I a més podem veure un bancal relativament grandet, que n'hi ha molts calçots que menjar ahí. Clar, a més és un cultiu que també allarga bastant. Comencem ara i el tenim pràcticament fins a la primavera. I a més, el calçot normalment no se menja morredor com si fos qualsevol altra verdura que podem fer més natural, sinó que se li añadix algo per donar-li un poc més de sabor. Clar, el primer que em va cridar a mi l'atenció del calçot és que no es fa a la brasa, es fa a la flama, que és diferent. No és com si fos una torrada de carn. Exacte, es fa com diguem abans de la torrà, perquè sí que té que haver el foc, ha d'estar vivet per a fer els calçots. I una vegada aquest foc ja s'apaga i es fa la brasa, aleshores és quan es fa la carn. Sí, per això sempre els calçots es fan primer. Interessant. I el segon que deies, efectivament, a veure, no s'oblidem, el calçot és una ceba, vull dir-te. Igual sí que necessitem un poquet de salseta per mullar. No està la massa forteta. Aleshores, la salsa romesco és la salsa per excel·lència de les calçotades. I hauríem d'explicar-li a la gent també com se fa aquesta salsa, perquè jo, per exemple, l'únic que l'he vist és feta ja directament. Bona idea, si vols, la recepta d'avui en el rebost és la salsa romesco, Sí. o com la faig jo. Vale, perquè jo havia pensat un postre en les meves taronges, però bueno, això ho deixarem per més avant, que encara queda molta temporada. Vale. Un sobre blau, milions de missatges de text, un e-mail que guarda a consciència com Per a fer la salsa romesco, o almenys com jo la faig, necessitarem diferents ingredients. 2 nyores, un pot de conserva de tomata i, si és fet per nosaltres, amb les tomates que teníem a l'horta de l'estiu, doncs millor. També necessitarem una miqueta de sal, una miqueta d'oli, fruits secs, jo normalment li fique avellanes o ametles, i també necessitarem un poquet de pa torrat i una cabeça d'aix. Aleshores, com procedim? La nit anterior fiquem les nyores a remulla. Al dia següent estaran molt més hidratades. Aleshores, jo començo ficant la cabeça d'aix al forn, perquè així li dona un punt torrat i melós a l'all que per a mi
és suprem. A la mateixa hora que fique els alls al forn, també fique el pa i se me torra una miqueta. Primer agafe la nyora, la pele i li trac la carn i li lleve les pepites. Prepararem un recipient gran on aniran tots els ingredients. La carn de la nyora pelada i sense pepites, pelarem els alls que tenim torrats al forn, també trencarem tot el pa torrat i l'afegirem dins, la tomaca en conserva conforme està, i si els fruits secs no estan torrats, prèviament els torrarem. Una vegada ho tenim tot ahí, una miqueta de sal, una bona xorrada d'oli i tot ben triturat. Quan estiga tot ben triturat, veureu que es queda una textura de salseta perfecta per a mullar els calçots i menjar-se-los. Regal de Nadal, mitja dotzena de fotos... Però escolta, jo ja salsa no l'he provat mai. Vols provar-la? Home, si l'has fet tu, sí. Clar. D'ací 15 dies, quan quedem a fer la torra de calçots, t'avisa i te'n vens. Vinga, m'apunte. I tornant al bancal, podem plantar algo de fulla i això, però poca cosa més podem fer. Exacte, desembre és un mes molt tranquil, el que tu dius, podem anar plantant algunes cosetes, però també, sobretot, podem anar preparant moltes coses de cara a l'any que ve. Perfecte. Anirem contant-vos-ho tot. I com sempre, en veurem junts. I fins així, este segon capítol de Hi haurà futur. Hem parlat de torró, de tradicions, de conservació del territori, d'ametla i de mel. Espero que vos hagi agradat i si voleu estar al dia de tot el que ocorre al Camp Valencià, doneu-li a subscriure-se en les diferents xarxes socials on esteu sentint-lo, perquè així cada 15 dies quan publiquem vos arribarà l'avís. Pròxim capítol ens n'anirem al Maestrat, a que ens conten allí com va la campanya de l'oli d'oliva, com produeixen allí, quines són les varietats autòctones d'eixa zona en concret de l'interior de Castelló, com aixina eviten el despoblament rural i com cuiden eixes monumentals oliveres mil·lenàries que tenen allí. Jo soc Nando Dura i recordeu, cuidar els nostres llauraors és cuidar-nos a nosaltres mateixos, perquè els necessitarem fins a que es morim 3 vegades al dia.